benvinguts a tots. Bueno, m'agrair la vostra assistència en aquesta jornada sobre contractes reservats. I, bueno, i llavors també dir-vos que he vist l'assistència i bàsicament avui tenim aquí ajuntaments, consells comarcals i diputacions, ja que aquesta jornada es dirigeix a l'àmbit local. Doncs bé, per què hem fet una formació així? Doncs perquè volem posar en valor i conscienciar sobre la importància de la contractació reservada en el marc de la contractació pública, ja que, com molt bé veurem després, doncs té nombrosos beneficis i s'ha de fomentar. I res, doncs donar-vos la benvinguda i espero que us sigui de gran profit. A veure, que no puc. Vale, en primer lloc, bueno, el programa de la jornada establia aquests tres punts, no?, que són els que tractarem al llarg de tota la sessió, no de manera concreta, sinó amb caràcter general veurem aquestes qüestions al llarg de tota l'explicació que es farà, no?, que és una mica el tema de l'obligació de reservar contractes, quins són els requisits i tramitació dels contractes reservats i quin és el valor social d'aquests contractes reservats. D'acord. Després, aviam, un momentet, perquè estic rebent moltes preguntes i respostes. Bueno, no us preocupeu de les preguntes, vale? És que estic rebent molts missatges de que no podeu veure les preguntes, llavors només les de poder veure jo, no sé per quin motiu. Si de cas, feu les preguntes, cada un que les formuli i després les tractem i jo després, si de cas us les ensenyo, us les mostro o ja les publicarem, vale? És que tinc moltes preguntes ara dient que no puc veure les preguntes. Vale? I aviam, vale, i la presentació em dieu que sí que es veu. Bueno, perdoneu per aquest incís, perquè és que tinc el chat ple i llavors no sabia ben bé si estava passant alguna cosa. Vale, tornem-hi. On els contractes reservats, a on es troben regulats? Doncs els contractes reservats, primerament, es van regular la directiva 2014-24, concretament a l'article 20, que posteriorment va ser transposada la directiva a la llei estatal, com tots coneixeu, que és la llei 9-2017, de 8 de novembre de contractes del sector públic, no? Doncs bé, aquesta llei estatal, que és la llei que en regula la contractació pública a l'Estat, estableix els contractes reservats, per una banda, a la disposició addicional quarta i per l'altre costat també estableix un incís a la disposició final catorzena. Per què? Què diuen aquestes disposicions? Ai, perdoneu. Vale. Doncs la disposició addicional quarta és la que ens defineix què és un contracte reservat, vale, que ara després a continuació veurem i quina és l'obligació, i només incidir-vos en que l'apartat tercer, és a dir, el paràgraf primer, l'apartat primer, tercer paràgraf, no té caràcter bàsic, vale? Per tant, no s'aplicaria ni en àmbit local ni en àmbit autonòmic, només és d'àmbit estatal, que és aquest deure de que s'ha d'establir la reserva mitjançant acord de Consell de Ministres i estableix uns percentatges. Doncs bé, aquests percentatges són només per a l'àmbit estatal. Després ho veurem. I, per altra banda, també regula un incís a la disposició final catorzena per establir aquest tema de tenim els centres especials de treball d'iniciativa social, no? Doncs es va afegir un apartat en l'article 43 del text refós de la Llei General del Dret a les Persones amb Discapacitat per introduir aquest incís de centres especials d'ocupació d'iniciativa social, que ara veurem. Però aquí és perquè, en tot cas, no sé quin és el grau, després si de cas en parlem, de la vostra reserva, no sé si ja feu reservats, no sé si, bueno, no sé com porteu aquest tema, però és perquè us fixeu en com està regulat el marc legislatiu actual a l'Estat. Llavors, què vol dir reservar un contracte? Primerament hem de tenir en compte que l'objectiu principal, com hem dit, és això, no? Integrar persones amb discapacitat i inserció de col·lectius desfavorits en el mercat laboral. Llavors, tingueu en compte que reservar un contracte es pot fer de qualsevol procediment, és a dir, un obert, un restringit, podem fer un menor, vale? Pot ser qualsevol objecte, és a dir, no hi ha cap límit. Nosaltres podem reservar qualsevol cosa sempre que el mercat ens ho permeti, és a dir, sempre que hi hagi una oferta d'empreses d'inserció, que després veurem, o CETIs, que puguin oferir a l'objecte que volem licitar, no? Després es pot reservar tot un contracte o un lot, és a dir, si per exemple no volem reservar tot un contracte, però tenim una neteja d'un lot concret, doncs podem reservar aquell lot o més d'un lot, vale? Per tant, no cal, quan parlem de reserva, que sigui totalitat del contracte.
I després, com a peculiaritat, no hi ha garantia definitiva. Per tant, a priori, és un contracte que és fàcil. L'única característica principal que té és la participació restringida. Què vol dir? Que només s'hi poden presentar empreses d'inserció i centres especials de treball d'iniciativa social, vale? Com aquí ho veieu, centres especials de treball d'iniciativa social i empreses d'inserció. I després tenim també un tema que són els programes de treball protegits, que després veurem què volen dir. Que no és tant adjudicar un contracte a un centre, sinó que hi ha un acord previ. Vale. Després tenim una mica, per ubicar-nos, què serien els centres especials de treball d'iniciativa social. Definirem aquests i després definirem les empreses d'inserció. No? Bé, doncs, els centres especials de treball d'iniciativa social es troben regulats al Reial Decret 1/2013, concretament a l'article 43. Llavors, per una banda, tenim el concepte de centre especial de treball, que, com bé veieu, és aquell que realitza una activitat productiva de béns o serveis que participa regularment en les operacions del mercat. I la finalitat principal és això, doncs, assegurar l'ocupació d'aquelles persones amb discapacitat. I el requisit concret és que un mínim d'un 70% de les persones d'aquell CET han de ser persones amb discapacitat. Llavors, com hem dit abans, en real de la modificació d'aquest Reial Decret, es va afegir aquest tema de la iniciativa social. Que què vol dir la iniciativa social? Doncs vol dir que els beneficis que aquests CETs obtenen es reinverteixin íntegrament per crear llocs de treball per persones amb discapacitat o bé la millora contínua de la competitivitat, és a dir, que reverteixin en el propi CETIS, que no vagin a altres qüestions, no? Perquè llavors ja no estaríem parlant de centres especials d'iniciativa social, sinó seria d'iniciativa empresarial. Llavors, aquests CETIS poden ser no mercantils o mercantils. Llavors, quina és la diferència? La diferència és que en els no mercantils són aquells que estan promoguts o participats per entitats públiques o privades que no tinguin ànim de lucre o bé que tinguin reconegut un caràcter social dels estatuts. Per tant, estem parlant d'associacions, fundacions, corporacions de dret públic, cooperatives, etc. Altres entitats de l'economia social. En canvi, si parlem de CETIS, utilitzo la terminologia CETIS per simplificar, que són els centres especials de treball d'iniciativa social. Si parlem de CETIS, si parlem de CETIS mercantils, es caracteritzen perquè la major part del seu capital és propietat d'alguna de les entitats assenyalades, és a dir, associacions, fundacions, corporacions, o bé indirectament a través de la societat dominant, que està regulada a l'article 42 del Codi de Comerç. Vale, llavors, a Catalunya, què trobem? Trobem el registre de CETs, vale? A Catalunya. Registre de CETs, que no de CETIS, perquè no existeix actualment un registre de centres especials de treball d'iniciativa social. Per tant, si voleu saber quin és el mercat de CETs que actualment hi ha a Catalunya, podeu accedir a aquest registre, que bàsicament és una base de dades on trobareu totes les empreses amb la seva informació, els sectors, que ara hi entrarem. Després veurem, perquè clar, hem dit que això és un registre de CETs, com hem d'acreditar el tema de la iniciativa social, perquè recordem que la llei ens diu que s'han d'adjudicar per ser contractes reservats a CETIS. Doncs bé, entrem en aquí, aviam si ho veieu. És una pàgina de la Generalitat de Catalunya, és una base de dades que elabora el Departament de Treball, d'Empresa i Treball, vale? I aquí podeu veure el registre de centres especials de treball. Llavors, si entreu aquí, portal de dades obertes, aviam si s'obre. S'està carregant. Si no, obrirem pel Chrome, que potser ens anirà millor. Vale, mireu, aquí va millor. Veieu, aquí tenim el tema del registre de CETIS i aquí, si no m'equivoco, tenim el tema de... Ai. A veure... Aquí tenim tot el llistat de CETIS que hi ha actualment a Catalunya. I llavors aquí teniu doncs, el NIF, la denominació, el sector,
tipus de discapacitat, vale? És a dir, us pot donar molta informació, com podeu veure hi ha moltes pàgines, 200, del registre de CETS a Catalunya. Vale? Llavors, tanquem això. Vale. Llavors, això és una mica perquè us feu la idea de com està el mercat de CETS a Catalunya. Per altra banda, què tenim? Tenim les empreses d'inserció, que seria l'altre dels operadors econòmics, o dels operadors, que es pot presentar en un contracte reservat, no? I què són les empreses d'inserció? Doncs són, bueno, és una societat mercantil o cooperativa que pot fer qualsevol activitat econòmica de producció de béns i serveis, però l'objecte d'aquesta activitat ha de ser la integració i formació sociolaboral de les persones en situació d'exclusió social com a trànsit de l'ocupació ordinària. Per tant, són societats que es caracteritzen per afavorir aquesta integració i formació sociolaboral. Llavors, els requisits, bueno, primer de tot, aquestes empreses d'inserció estan regulades a la Llei Estatal 44-2007, de 13 de desembre, i en l'article 5 podreu veure quins són els requisits. Llavors, així com hem dit amb els CETS, en el cas de les empreses d'inserció, per poder participar en la licitació, també cal que estiguin registrades. I en aquest cas, a Catalunya tenim el Registre Administratiu d'Empreses d'Inserció de Catalunya. Però també hi ha un registre central d'empreses d'inserció o també hi ha registres d'altres comunitats autònomes. Si bé és més interessant fixar-se en el registre de Catalunya, ja que si traiem una licitació serà millor que les empreses siguin d'aquí, no? Llavors, si anem a aquest registre, també us vull ensenyar com abans, aviam si funciona, vale? Aquest crec que va millor. Veieu? S'obre la pàgina del treball. A veure, obrim. I aquest crec que és en format de base de dades. Aviam si s'obre. Perdoneu, tornem a fer-ho amb el... Ah, mireu, sí, ja s'obre. A veure... Vale, doncs aquí podeu veure el llistat d'empreses d'inserció que hi ha en el mercat, en l'àmbit de Catalunya, registrades, no? Espereu que se m'ha obert això ara i ho tanco. Vale. Doncs és com abans, el que passa que en aquest potser us resulta més fàcil de visualitzar, no? Doncs tenim quina és la data que es van donar d'alta al registre d'empreses d'inserció, com es diuen, on estan ubicades i després quina és la seva activitat econòmica i la persona de contacte en cas que es necessiti, no? I aquí podem veure doncs, que actualment n'hi ha 79. Aquests registres estan actualitzats a 2022, vull dir que són vigents. Vale, doncs fins aquí. Llavors, la tercera pota, hem dit que hi havia els programes de treball protegits, no? En aquí, que també estan previstos a la disposició addicional quarta com a mecanisme de reserva social. Doncs per què? Doncs perquè... Bueno, primerament es denominen programes de treball protegits, però també es poden conèixer com a enclavaments laborals. I estan regulats en aquest Reial Decret que veieu, 290/2004. I bàsicament és un contracte o un acord entre un CET i una empresa ordinària, vale, que se l'anomena empresa col·laboradora, i llavors un grup de treballadors d'aquest CET es trasllada temporalment al centre de treball de l'empresa col·laboradora per fer-hi activitats pròpies d'aquella empresa, no del CET. Ara bé, la Direcció d'Organització del Treball dins d'aquest enclavament respecte als treballadors que s'han traslladat a l'empresa col·laboradora, és a dir, a l'empresa ordinària, correspon en el CET, que és amb qui el treballador manté aquesta relació laboral de caràcter especial. Llavors, la condició d'aquests enclavaments, per tal d'enquadrar-los dins la disposició addicional quarta, és que un mínim, almenys un 30% de les persones que treballen en aquests programes han de ser persones amb discapacitat o en risc d'exclusió social. Vale? Per tant, és una altra figura en el marc de la reserva que es pot tenir en compte per computar-la. Vale. Després tenim, per tant, fins aquí hem vist una miqueta on està regulada la reserva en el marc de la legislació estatal, que ja hem dit la disposició addicional quarta, sobretot. Després hem vist una mica quines són les característiques d'aquests contractes reservats, que pel que ja heu vist, la peculiaritat més important és el tema de la restricció en quant a qui es pot presentar, perquè per tota la resta
es pot fer per qualsevol procediment i qualsevol objecte i el tema de la garantia definitiva. I després, pel que fa a la participació restringida, ja hem vist que poden ser CETIs, empreses d'inserció o aquests programes especials, no? Llavors, no sé si sabeu, però l'any 2022 es va publicar una llei estatal, que és la llei 7/2022, de 8 d'abril, de residus i sòls contaminants per una economia circular. Doncs bé, aquesta llei, la disposició addicional novena, tractava sobre els contractes reservats en la gestió dels residus tèxtils, vale? Doncs és important tenir-la en compte perquè obliga les administracions a reservar com a mínim un 50% de l'import d'adjudicació en relació amb què? Doncs amb les obligacions de recollida, transport i tractament de residus tèxtils, mobles i estris. Això ho podeu veure, no tinc l'enllaç ara d'aquesta llei, però podeu accedir-hi i la disposició addicional ho estableix. Llavors, per tant, un mínim d'aquest import en relació a aquestes obligacions s'ha d'adjudicar a empreses d'inserció o a CETIs que estiguin degudament autoritzats per al tractament de residus, per tant, no qualsevol. I també diu que en cas contrari, és a dir, en cas de no fer de complir aquest mandat, caldrà justificar-ho l'expedient i podrà ser objecte de recurs. ¿Vale? Per tant, és una novetat important a tenir en compte, ja que bueno, afecta en el marc de la reserva social i afecta a les administracions. Vale, després anem a fer una mica una pinzellada sobre què implica la tramitació d'un contracte reservat. No? Vale, primerament, és recomanable que en el marc de l'objecte del contracte afegim l'especificitat de reservada, és a dir, per exemple, contracte de serveis de neteja reservat, no? O algo així, per identificar perquè aquells operadors interessats, és a dir, els CETIs i les empreses d'inserció, puguin identificar més fàcilment que es tracta d'un contracte reservat, no? Tot i així, a banda d'establir-ho en l'objecte, també a l'anunci de licitació, doncs, cal establir que és un contracte reservat i cal establir la regulació específica, és a dir, el que hem dit, la disposició addicional quarta de la llei de contractes del sector públic. Llavors, a banda d'això, també en el marc de la tramitació és important establir aquesta participació restringida a CETIs o empreses d'inserció. Vale? És a dir, en el marc del plec s'ha d'establir, en el marc de la capacitat d'obrar o l'aptitud per contractar, que només s'hi poden presentar CETIs o empreses d'inserció, no en la solvència. Després, ja hem dit també que com a norma general no s'exigeix garantia definitiva, excepte que l'òrgan de contractació per motius excepcionals ho consideri necessari i així ho justifiqui. Però bueno, en general no s'exigeix. Llavors, com hem dit, la tramitació, doncs igual que qualsevol altre contracte públic, és a dir, no estableix més especificitats que aquestes. I també obligacions doncs, de procediment, de publicitat i de tramitació, les mateixes. Després, important, que també us volia dir, és el tema de que si fem lots, doncs també hem d'establir en el lot que volem reservar l'incís de la reserva, perquè també aquelles empreses que s'hi vulguin presentar o CETIs ho sàpiguen. I després que no es pot subcontractar. I si fos una UTE, la que es presentés, és molt important saber que els integrants de la UTE han de ser CETIs o empreses d'inserció, vale? No poden ser altres. Llavors, a sota d'aquí us he posat que no vulnera la lliure concurrència. Per què? Perquè a vegades es té la creència, no, de que, ai, és que la reserva vulnera la concurrència. Doncs hi ha un considerant a la directiva 2014-24, el 36, que ens ho explica bastant bé, no? Perquè et justifica el perquè d'aquesta no vulneració, no? I bàsicament apel·la a aquest important paper que fan, bueno, la directiva ho anomena tallers protegits, però estem parlant de contractes reservats. Ho apel·la, doncs, això, no? El benefici de la reserva pel que fa a la integració social i professional i a la reintegració de persones discapacitades o desafavorides, com són doncs, aquests. Llavors, diu que, clar, que en condicions normals de competència, és a dir, fora de la contractació reservada, a vegades aquestes empreses poden tenir més dificultats per obtenir contractes i, per tant, posa de manifest, no? Doncs, disposar que els estats membres doncs, puguin, bueno, o les empreses puguin reservar aquest tipus de contractes, no? Era només una mica per fer un incís en aquesta consideració. Vale. Després tenim el tema de com i quan es reserva, no? Hem dit que la disposició addicional quarta estableix doncs, que s'ha de fer per acord, en el vostre cas,
un acord del ple, no? De l'òrgan competent de les entitats locals, en l'àmbit de, bueno, doncs de les entitats locals, i et diu que es fixarà un percentatge mínim de reserva del dret a participar. Per tant, els aquells que volguéssiu reservar, el que s'ha de fer és, mitjançant l'òrgan competent de l'entitat local, establir un acord en què determini un percentatge mínim sobre la contractació que qualifiqui de reservada, és a dir, doncs un 2%, un 3%. És veritat que aquest percentatge no està establert. Ara veurem per què. És a dir, va en funció de cada administració i les seves necessitats. També es podria, per exemple, alternativament al percentatge mínim, establir una quantia, doncs, un X milions anuals, no? Doncs, destinats a la reserva. I després també hi ha la possibilitat, doncs, de repartir-ho per regidories en cas d'administracions molt grans, per veure una mica més en detall, no? A qui s'atribuiria cada contracte. Llavors, a sota d'això us he posat que la llei només estableix un percentatge mínim d'aplicació de la reserva per l'administració de l'Estat i l'aplicació sobre els TPBs, però que en cap cas és vinculant aquest percentatge per l'administració local ni autonòmic, de manera que cada entitat pública ha d'aprovar el seu percentatge mínim propi. És el que us acabo de dir, no? Per tant, és a dir, perquè la llei, en aquella disposició que hem dit que no era de caràcter bàsic, crec que estableix que l'administració de l'Estat ha d'establir un 7% sobre uns TPBs concrets, que són els de l'annex 6, i després, en els 4 anys posteriors, aquest 7% passarà al 10%. Doncs això no és obligatori per tothom. Cadascú es pot aplicar els seus percentatges. El que és recomanable és que es planifiqui degudament per poder complir aquests percentatges. És a dir, en base als contractes, per exemple, de l'any anterior o a la contractació programada de l'any que afectarà, doncs establir un percentatge de reserva que es pugui assolir. D'acord? Vale. Després tenim una mica les qüestions pràctiques a nivell de que ens poden sorgir quan tramitem contractes reservats, no? En primer lloc, una de les qüestions principals, que de fet crec que ha sigut la primera pregunta de la jornada que s'ha formulat, és la subrogació de personal. Que la subrogació de personal està establerta a l'article 130 de la Llei de Contractes del Sector Públic. I concretament, a l'apartat 2 d'aquest article, ens diu que quan l'empresa que estigui efectuant la prestació objecte del contracte que s'ha d'adjudicar sigui un centre de treball d'ocupació, l'empresa que resulti adjudicatària té l'obligació de subrogar-se com a ocupador de totes les persones amb discapacitat que estiguin desenvolupant la seva activitat en l'execució del contracte referit. És a dir, la subrogació per on ve determinada? Per un conveni col·lectiu, per un acord de negociació col·lectiva o perquè una llei ho disposa, no? És a dir, la contractació pública no intervé en aquesta subrogació. Però llavors, en el moment que un sector concret li afecta, està afectat per la subrogació, és quan el contracte ho ha de reflectir. Llavors, si estem parlant d'un contracte que s'ha... Bueno, en aquest cas, no? Un contracte que estigui reservat i que posteriorment, pel que sigui, deixa de ser-ho, quan acaba la vigència i se'n fa un de nou, els treballadors que estiguin executant el contracte i que en aquell cas siguin de l'empresa, és a dir, hagin estat d'un CETIS, l'empresa nova, per entendre'ns, l'empresa entrant, els haurà de subrogar. És cert que això a vegades és un... Bueno, molta gent diu, ostres, és que clar, això ens impedeix, no, després reservar, perquè bueno, pot ser un impediment. Però al final, jo el que recomanaria és que quan reservem... Bueno, primer de tot, mirar quins són els sectors subjectes a subrogació, no? Que no sé si és jardineria, no sé si n'hi ha algun altre. I després recomanar que sempre que tenim un contracte reservat puguem mantenir-lo. És a dir, que sempre fem reserva d'aquell contracte en concret, no? Si reservem jardineria, per exemple, doncs intentar que sempre sigui mitjançant reservada i no passar a la contractació ordinària, no? Llavors, a l'article 131 ens indica què és el que cal establir obligatòriament en el plec sobre la informació del personal susceptible de ser subrogat. Per què? Doncs perquè el licitador que entri tingui aquesta informació. D'acord? Per tant, el tema de la subrogació és un tema controvertit, ha donat lloc també a moltes resolucions dels tribunals, però és així. És a dir, si tenim un CET que està prestant un servei i després acaba, es licita un nou contracte i passa a una ordinària, aquella ordinària s'haurà de subrogar. Igual que al revés, si tenim una ordinària i després hi ha un CET, és a dir, la subrogació opera en funció del sector i el que estableixi el conveni col·lectiu o la llei. Val?
Això per una banda. Després tenim el tema, tornem a, com abans, el que hem estat parlant, de l'acreditació del compliment de requisits de CETIS, no? Perquè hem dit que Catalunya doncs, no es disposa d'una certificació registral com a CETIS. Igual que Catalunya, també altres comunitats autònomes, és a dir, no som l'única. Em consta, crec, que Extremadura crec que sí que en té un de CETIS, però, per exemple, crec que Navarra o altres comunitats també tenen CETIS. Llavors, per tal de poder acreditar aquest compliment de la iniciativa social, doncs com ho fem, no? Doncs hi ha dos moments. Primer, en la declaració responsable de l'entitat licitadora en el sobre A, hauran de determinar, no, que són CETIS. I després, prèviament a la resolució d'adjudicació, es recomana que s'aporti una documentació, no? Per tant, aquí establim quina és la documentació que recomana que aporti l'entitat proposada com a adjudicatària, que s'estableixi en els plecs. Vale, quina és aquesta documentació, d'acord amb l'article 150, que és la que estableix aquest requeriment? Per una banda, el certificat de registre de CETS, ja que hem dit que com que el registre és de CETS, doncs que s'acrediti que és un CET. Després, el tema de l'acte fundacional o escriptura pública, on s'acrediti que es tracta d'una entitat sense ànim de lucre, i si és mercantil, una entitat mercantil, doncs també aportar el llibre de socis per acreditar que la major part del capital social doncs pertany a una entitat sense ànim de lucre, el que hem dit abans. I en tercer lloc, els estatuts en vigor registrats, és a dir, els estatuts on consti que l'objecte social doncs, és la inserció laboral de persones amb discapacitat o risc d'exclusió social. No? I així mateix doncs, que consti, que això és molt important, que els socis o les persones accionistes doncs, no rebran aquesta redistribució de dividends per les participacions o accions, perquè els beneficis es reinvertiran en l'activitat descrita. Vale? Això a la llei no ho diu, però és una manera que bueno, la Comunitat Valenciana sí que ho disposa, per això hem posat a baix el decret 227/2018, com acreditar aquesta iniciativa social a l'hora de que se'ns presenti un CETIS, però que no estigui registrat com a tal, sinó que estigui registrat com a CET. Això és important a tenir en compte. Vale, després, com una altra de les qüestions pràctiques a tenir en compte, hem vist el tema de la subrogació, hem vist el tema de la iniciativa social, tenim el tema de la concurrència entre CET i CETIS, no? Perquè a vegades ens trobem que hi ha licitacions reservades, sempre parlem de contractes reservats, en què només es permet que es presentin CETIS o només es permet que es presentin empreses d'inserció. Doncs bé, hi ha resolucions dels tribunals en els dos sentits, vale? Per exemple, tenim el TAC de Madrid, que va dir que de la literalitat del precepte, és a dir, quan parlem de l'article de la disposició addicional quarta, no es determina una obligació que els contractes ho siguin conjuntament per CETs i empreses d'inserció. Vale? En canvi, una del TRAC, del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, va dir que no, que els destinataris no han de ser només CETIS, sinó que han de ser CETIS i empreses d'inserció. Vale? És a dir, perquè diu que la disposició addicional quarta és d'aplicació. Per tant, bueno, aquí hi ha una varietat de pronunciaments. El que nosaltres us recomanem és que, quan més oberta sigui, més possibilitats també d'adjudicar, perquè si només ho tanques a uns operadors concrets, pot ser que després potser t'acabi quedant de zero, tinguis més problemes, amb la qual cosa, si no hi ha cap justificació concreta, es recomana que sempre que es fa un contracte reservat s'obri tant a CETIS com a empreses d'inserció. Per tant, recolzem més la postura del Tribunal Administratiu Central de la resolució 1298/2020. Vale? No us he posat l'enllaç d'aquestes resolucions, però si després us passo la presentació, com que teniu la referència, podreu accedir-hi. Un momentet. Vale. Després, una altra de les controvèrsies que també ens trobem, que és el que hem parlat abans, és el tema de CETs i CETIS, no? Quan parlem de CETs, bueno, més que CETs i CETIS serien els Centres Especials de Treball d'Iniciativa Empresarial i els Centres Especials de Treball d'Iniciativa Social, que bàsicament la diferència és que en els d'Iniciativa Social, com hem dit, els beneficis s'inverteixen íntegrament en les finalitats del CETI i en millorar-lo, i l'altre no. En conseqüència d'això, el País Basc, crec que va ser en virtut d'un acord de govern que va aprovar ara no me'n recordo quina era l'òrgan que aprovava del País Basc, va fer una instrucció en matèria de contractes reservats i que crec que parlava de CETIS, no?
Llavors, doncs, es va plantejar una qüestió prejudicial, la C-598/19, aquí teniu l'enllaç, que va donar lloc a la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, sala cinquena, de 6 d'octubre del 21, no? I va resoldre aquesta qüestió prejudicial. I llavors, el que va dir és, partint de l'article 20 de la directiva, que és el que després es transposa a la disposició addicional quarta de la llei estatal, diu que l'article 20 de la directiva 2014-24 ha d'interpretar-se en el sentit que no suposa a que un estat membre imposa requisits addicionals als enunciats en aquesta disposició, excloent així dels procediments d'adjudicació de contractes públics reservats a determinats operadors econòmics, sempre que aquest estat membre respecti els principis d'igualtat de tracte i de proporcionalitat. Doncs bé, en conseqüència d'aquesta sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, van sorgir dues sentències de tribunals superiors de justícia. Una a Catalunya i l'altra, la mateixa del País Basc, que havia plantejat la qüestió, que posteriorment, un cop obtinguda la sentència, va resoldre el cas. Doncs bé, Catalunya es posiciona a favor del CETIS, perquè diu que l'opció del legislador no es presenta com arbitrària o mancada de justificació, considerant que la discriminació es fonamenta en la garantia del perfil social de les entitats i, especialment, l'obligació de la reinversió dels resultats de l'activitat en la pròpia finalitat d'integració de persones amb disminució i que aquestes característiques permeten preveure una dedicació més intensa i una major eficàcia de la reserva de contractes en l'ordre a la finalitat que la justifica. És a dir, que Catalunya està a favor de que, si bé l'article 20 no es parla de la iniciativa social, però, com bé diu aquest assumpte, et diu que no suposa que un estat membre imposi requisits addicionals als enunciats, doncs està a favor d'aquesta iniciativa social perquè entén que el fet de que el legislador espanyol hagi establert aquest incís d'iniciativa social garanteix encara més que aquesta integració sigui més efectiva, no? En canvi, el País Basc, que ja en el seu moment, quan va plantejar la qüestió prejudicial i estava en contra, es segueix posicionant en contra i censura l'exclusió d'aquest set d'iniciativa empresarial, dient que és contrari als principis d'igualtat de tracte i proporcionalitat. Bé, la llei, bueno, jo us ho he posat perquè no sé si algú està al cas d'aquesta controvèrsia o d'aquest tema, però bueno, la llei estatal és molt clara i parla de la iniciativa social i, per tant, ens reiterem en que els contractes reservats són empreses d'inserció o ACETI, centres especials d'iniciativa social, no d'iniciativa empresarial. Però bé, és perquè tingueu una visió sobre aquesta qüestió controvertida. I des de Catalunya, doncs, el posicionament és a favor del CETI. Vale, per tant, a mode de resum, així en teoria, bueno, com a teoria, no? Que estic molt repetitiva, però bueno, és perquè també els que no hagueu sentit a parlar gaire de contractes reservats, agafeu la idea bé, no? Que és que es pot reservar qualsevol contracte o un lot, qualsevol import, és a dir, del més petit al més gran, qualsevol sector d'activitat, sempre i quan intentem, a fi de que no ens quedi desert, veure quin és el mercat d'aquell sector i qualsevol procediment d'adjudicació. Vale? Per tant, fer un contracte reservat, a priori, no ha de portar complicacions i, al revés, són beneficis per les persones que presten els serveis. No? Llavors, hem dit que no hi ha límit d'objectes, no? Contractuals en l'àmbit reservat, perquè hem dit que, bueno, he dit molt breument abans, però hi ha un annex de la llei estatal, l'annex 6, si no m'equivoco, que et parla de CPBs, vale? Sobre serveis i subministraments. Però no vol dir que només aquells CPBs puguin ser objecte de reserva, sinó que aquells CPBs són els que l'Estat, en virtut del seu acord de govern de reserva, té en compte per calcular el percentatge mínim. Però més enllà d'aquells CPBs, tu pots reservar el que vulguis. Vale? Llavors, parlem una mica en l'àmbit de la Generalitat, perquè us feu una idea. Què és el que més es reserva? Doncs tenim jardineria, bugaderia, càtering, atenció telefònica, copisteria, neteja, material d'oficina i recollida selectiva. Aquests serien els objectes que més es reserven. Però sense perjudici del que ja he dit, que es pot reservar qualsevol altre. Vale? I tenint en compte el tema que hem dit de la subrogació, per exemple, hem dit abans que jardineries hi ha subrogació de personal, doncs hem de tenir-ho en compte. Vale. Després anem en el punt 3 del programa, no? Que una mica anem a tractar aquesta qüestió, que era el valor social dels contractes reservats. No? És a dir, vale, molt bé, la llei regula la reserva, sabem com ho hem de fer,
Però per què? Què és el que... Quin és el resultat, no? Doncs bé, des de la Generalitat de Catalunya es va fer un estudi, que ara després us el mostraré, sobre els beneficis que té. I bàsicament el concepte és el retorn social, és a dir, de la despesa pública en contractes reservats, quins són els principals àmbits d'impacte i beneficis, no? Doncs podem veure que els beneficis, els principals àmbits d'impacte de la contractació en reserva són tant pels treballadors amb discapacitat que presten els serveis, tant en l'entorn de les familiars d'aquests treballadors, per l'administració pública catalana i per l'administració pública de l'Estat. Vale. Llavors, com molt bé he dit, en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya es va fer aquest estudi, no?, que concretament s'anomenava anàlisi del cas de l'impacte social de les persones treballadores discapacitades en contractes de reserva social. No? Arrel d'això es va fer una infografia i es va detectar que per cada euro destinat a contractacions públiques amb reserva social se'n generen 2 de retorn econòmic. Per tant, reserva un contracte aporta més del que inverteixes. Llavors, quin és el retorn socioeconòmic? Pels treballadors, doncs, inserció, el tema de l'estabilitat, que estiguin més bé el benestar, o sigui, que tinguin un millor benestar emocional pel fet de treballar i sentir-se més útils, aquesta autonomia i independència, relacions socials i la percepció de salut. Després, per l'entorn familiar, doncs, el fet de la reincorporació del mercat laboral d'un familiar, doncs, bueno, és un gran benefici perquè veuen que poden treballar. També se'l redueix en els familiars la reducció del temps de cura o suport que hi puguin destinar, benestar emocional, satisfacció amb la vida i relacions socials i familiars. I finalment, per l'administració, un 14% d'aquest retorn socioeconòmic a través d'ingressos, del pagament d'impostos i tributs i estalvi en prestacions i recursos alternatius. Llavors, aquí us he posat l'enllaç d'aquesta infografia que està publicada al web de la Direcció General de Contractació Pública i es va publicar al gener, perquè aquest estudi que va fer CODES mitjançant el mètode ERROI es va publicar, si no vaig errada, el 2020. Que el mètode ERROI, pel qual es va fer aquest estudi, és aquell mètode que el que fa és valor social i econòmic, o sigui, calcula el valor social i econòmic que no reflecteix en la comptabilitat financera convencional, no? Doncs aquest valor en tot el que hem explicat. Però bé, bàsicament la idea és que us quedeu en què per cada euro destinat a contractacions públiques en reserva social se'n generen 2 de retorn econòmic, que això és el més important. Llavors, us he anexat aquí el resum executiu d'aquest estudi, d'aquest anàlisi de casos, i aquí gràficament podeu veure el que hem dit abans, no? El de cada euro amb 2. A la part esquerra, el gràfic en groc, que són 36.382.474, van ser el valor de les contractacions públiques de la Generalitat amb reserva entre els anys 17 i 18. I després, a l'apartat verd, veiem els valors en termes monetaris dels impactes socials i socioeconòmics de l'ocupació per persones amb discapacitat. Per tant, veiem que el valor dels contractes, o sigui, perdó, que el valor en termes monetaris dels impactes és el doble que el valor dels contractes. I, per tant, la reserva social fa una important tasca de reinserció, d'acord? Llavors, en els nivells verd, és a dir, en el gràfic de color verd, podem veure diferents tonalitats en funció de lo que hem dit. El verd més fort és els impactes generats pels treballadors, el segon verd dels 21 milions són a les famílies i el tercer és a les administracions pel que fa a les prestacions laborals, és a dir, el fet de que treballin no se'ls hagi de pagar segons quines prestacions i després pel tema del blau més fluixet, o crec que és blau, el tema de les prestacions, ingressos de l'IRPF i les cotitzacions a la Seguretat Social, d'acord? Llavors, de manera molt ràpida, aquí podreu veure el resum executiu, a veure si se m'obre, vale, que té 20 pàgines, és el resum, no és l'estudi complet, i aquí podreu llegir, veieu, el que us he dit, que es va realitzar per ECODES, en col·laboració i de la Direcció General de Contractació Pública, i aquí podreu, bueno, llegir, si us ve de gust, tot l'estudi interessant. Llavors veieu el gràfic que us he mostrat i hi ha diversos gràfics més. Però vaja, és interessant per saber una mica la importància de la reserva social, no? Que al final a vegades és un tema que es deixa de banda i no ens hem d'oblidar. Vale. Què més? Després tenim el tema de, en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya,
com a material perquè us pugui ser de suport, si bé sou entitats locals, tenim tres materials. No? Per una banda tenim el Codi Socialment Responsable, que tractem de la contractació reservada. Vale? Mireu, que us ho volia ensenyar. Ai. Veieu a la part... Bueno, per qui no sàpiga, la Generalitat té un Codi de Contractació Pública Socialment Responsable en què estableix condicions especials d'execució, criteris d'adjudicació i, bueno, i altres en diverses matèries, no? En l'àmbit social. Doncs hi ha un apartat sobre els contractes reservats i aquí us explica una mica com operen la Generalitat, no? I llavors, doncs, quines són les clàusules que es poden establir, en aquest cas, doncs, condicions laborals, estabilitat i tracte de la reserva. No sé si hi ha alguna altra clàusula, però vaja, és perquè ho tingueu en compte. Després, com a guia més important, si us la voleu llegir, tenim la guia per l'assoliment dels objectius de reserva que es va actualitzar al març del 2022. Llavors, aquesta guia, aquí veieu l'índex, doncs us explica una mica el que he explicat jo, però si us voleu llegir més deteniment, doncs què són els contractes reservats, qui està obligat, quines entitats poden ser adjudicatàries, quins contractes es poden reservar, per quins procediments, i, bueno, i llavors hi ha el tema de l'assoliment en l'àmbit de la Generalitat. I després, com a tercer espai interessant, tenim l'àmbit de l'espai de reserva social, aviam si se m'obre, que aquí expliquem doncs, que el govern, en aquest cas de la Generalitat, no, doncs, reserva anualment una quantia destinada a la contractació reservada. Llavors, bueno, aquí hi ha els contractes que es van adjudicar l'any 2021 i a banda tenim un visor interactiu, aviam si se m'obre, mentre no se m'obre, un visor interactiu... Ai, ara se m'ha bloquejat. Vale, no. El visor interactiu, aviam si s'obre, perquè com que estic amb l'Explorer, un momentet. Que va una mica lent. A veure, un momentet, vale. Doncs aquí, tornem. L'espai, vale? Tenim el visor, aviam si se m'obre, jo crec que amb el prou millor. Més que res perquè veieu com ho fem i si us pot ser d'utilitat. Està en castellà també, en anglès, hi ha les instruccions d'ús, vale. I aquí podem veure, no, doncs una mica l'evolució de la reserva, la prevista i la solida en els diferents anys i després el percentatge. Vale? Llavors, tornant una mica a l'espai, a veure si puc tornar a l'espai de reserva. A veure, un momentet. Vale. Tornant una mica a l'espai de reserva que us he ensenyat, doncs això, no? El visor, la guia que hem comentat actualitzada al març, els contractes del 2021, i llavors aquí, des de que ho hem, bueno, en virtut de transparència, pues cada any, bueno, doncs cada any publiquem a l'acord de govern que es dicta l'informe sobre el compliment dels objectius previstos, és a dir, en el nostre cas, cada any s'aproven uns objectius per departaments i després, el primer trimestre de l'any següent, es comprova si s'ha complert o no s'ha complert, no? I després la infografia que reflecteix. I després, que també us pot ser molt interessant, que és el que hem comentat, el tema dels llistats de centres especials de treball, vale? El tema dels llistats d'empreses d'inserció i el tema que hem comentat també de l'anàlisi de l'impacte social de persones treballadores. D'acord? I després, perquè pugueu veure-ho, vale, mireu, entrarem, per exemple, en l'any 2000, bueno, no, a veure, millor en l'any 2021, perquè veieu una miqueta com és l'acord de govern i per després ara, si de cas, si teniu consultes, ho parlem, però com és l'acord de govern, no?, que es fa per assolir la reserva, no? Doncs seria una mica això, bueno, aquí s'explica el per què, es justifica el per què d'aquestes quanties,
la Direcció General de Contractació Pública és qui fa el seguiment, i aquí veieu, doncs, establim un quadre per departaments en aquest cas. En les entitats locals segurament no pot ser així, però bueno, perquè us feu una idea sobre les quanties que reserven per l'import de cada un, no? Però bueno, com ja hem dit, a banda de poder ser un import, també pot ser aquest percentatge mínim, que si de voleu després mirem exemples sobre acords que s'hagin fixat mitjançant percentatge. Després, a banda de l'acord de govern, tenim l'informe de compliment. Aviam si puc obrir. Vale, l'informe de compliment, veieu? En aquí. Vale, en aquest cas, l'informe de compliment del 21 no em serveix. Me'n vaig a l'informe de compliment del 19, perquè amb el Covid les dades van ser una mica... no es van poder donar al 100%, veieu? Llavors, l'informe de compliment del que dic, o sigui, en aquest cas és del 2019, doncs el primer trimestre del 20, s'estableix quina va ser la quantia assignada de l'acord de govern, quina va ser la quantia assolida i en quin percentatge. Llavors, aquí es pot veure. I llavors, ai, que m'he anat. I finalment tenim a la base de dades que us he ensenyat aquí de tots els contractes adjudicats, que perquè ho veieu a mode molt ràpid, a veure, aquí mateix, perquè si no, no ho puc veure. A veure si se m'obre. Ah, no, això és la base de dades que hem obert abans, un momentet. Vale. Veieu, doncs, aquí tenim doncs, totes les adjudicacions que s'han fet mitjançant reserva. I tenim el nom de l'òrgan, el departament, l'expedient en qüestió, la categoria, l'objecte del contracte, el codi CPB, que és optatiu, per tant, hi ha òrgans que l'han omplert i òrgans que no, el tipus de contracte, el tipus de procediment, veiem que són menors, veiem que també n'hi ha d'oberts, veiem que hi ha oberts simplificats, també hi ha basats, lots concrets, bueno, hi ha varietat. Aquí tenim la columna de l'import, sensiva, lògicament, l'entitat adjudicatària, després tenim la tipologia d'entitat adjudicatària, que recordem que aquí posa CET, però és un CETIS, perquè no hi ha registre de CETs, i després, molt important, el tema de si és una pròrroga o si no. Molt important això, que no ho he dit abans, és que pel còmput anual de la contractació reservada, en cas que sigui un contracte plurianual, en principi només, bueno, en principi no, només computa l'anualitat corresponent a l'any d'afectació. És a dir, si tenim un pluri de 4 anys, només hauríem de computar a l'import del 21 l'anualitat del 21, no tot el contracte, perquè si no la dada no seria correcta, d'acord? Vale, doncs això seria una mica el tema aquest, una mica el web, per si us pot ser d'utilitat. I res, i fins aquí seria una mica la presentació. Un momentet, que torno. Vale. Una mica la presentació. Llavors, també dir-vos, perdoneu la publicitat, però és per donar-vos suport i ajudar-vos en tot allò que puguem. També dir-vos que aquest és el web de contractació, el portal de contractació de la Generalitat de Catalunya, per si teniu qualsevol dubte, que és on us he redreçat abans per al tema de la reserva, i el nostre correu corporatiu, dgcp.economia@gencat.cat, per si teniu qualsevol dubte o qualsevol pregunta, més enllà del que ara puguem tractar en el xat, doncs, jo què sé, si ens voleu fer alguna pregunta sobre algun contracte que estigueu fent o que estigueu preparant, no?, que estigui susceptible de reserva i us sorgeixi algun dubte, doncs, encantats de poder ajudar-vos en aquest tema. Doncs bé, fins aquí és la meva explicació. Ara mateix són les 10. La formació està preparada, o sigui, estava establerta fins a les 11. Potser he anat massa ràpid en l'explicació a l'hora de parlar. Per tant, ara, si us sembla, bueno, veig que hi ha preguntes i questions and answers en el QIA, que hem dit abans. Per tant, intentarem anar responent, ja que no em respon res. Veig que n'hi ha 20. I si algú més té preguntes o així, que les vagi establint en el xat, i les anirem contestant, vale? En la mesura del que pugui. Llavors, comencem per la primera. A la Irene, bueno, primer de tot, no sé qui sou, qual el nom, perquè en aquí el xat no em surt d'on veniu ni res, però bueno,
si voleu dir-m'ho, cap problema, vale? Però la Irene ja bueno, planteja una pregunta, que és que quan una licitació la guanya un centre especial de treball, al finalitzar la prestació del servei, quan es torna a licitar la prestació del servei, el nou adjudicatari té l'obligació de subrogar el personal que prestava anteriorment el servei pel fet de que anteriorment era un centre especial de treball qui el prestava? Vale, com hem dit abans, que això suposo que ja t'ho hauré resolt, però repeteixo perquè és una qüestió important, el tema de la subrogació de personal està regulada a l'article 130 de la Llei de Contractes i no tant perquè sigui pel fet de ser un CET, sinó hem dit que la subrogació ho estableix o bé una llei, una norma, un conveni col·lectiu o un acord de negociació. Per tant, d'acord amb el 130.2, si és un àmbit, si és un sector que afecta la subrogació de personal, com hem dit, crec que he dit jo abans que era jardineria, efectivament, si després el nou licitador, prèviament a un contracte reservat que s'hagi fet, s'adjudica de nou i és un contracte, quan es torna a licitar, un nou adjudicatari i no és reservat, té l'obligació de subrogar el personal que executava el servei que sigui del centre especial de treball. ¿Vale? Ja sé que és un tema una mica delicat, però és que la llei és així i el conveni col·lectiu és el que mana. El que sí que us recomanem és el que hem dit, que intenteu quan configureu una contractació reservada en un sector determinat, a fi d'evitar aquests problemes, doncs sempre intentar reservar-la, ¿vale? És a dir, no passar després a un ordinari. Per tant, la pregunta seria que sí, que el nou adjudicatari té l'obligació de subrogar. Vale. Després, passem a la segona pregunta. Es pot considerar contracte reservat de conformitat amb l'apartat 3 de la disposició addicional quarta un contracte menor sense publicació d'un anunci previ? Vale, el tema dels menors també és una mica delicat, no? Perquè clar, en els menors no hi ha publicitat. És veritat que la llei tampoc et parla dels menors, però a vegades es fan, és a dir, en la mesura del possible intentem no fer menors, és a dir, intentem fer reservats per obert, per donar més publicitat i més concurrència, però sí que els menors es podrien considerar reservats. Vale, després tenim una altra pregunta, perdó, la pregunta anterior era de l'Antoni Ortega. Ara tenim una pregunta del David García, que diu, cal obrir tots els contractes reservats als CETs d'iniciativa empresarial arrel de la sentència 2015-2022 del Tribunal de Justícia del País Basc en base a la sentència de justícia de la Unió Europea de 6 d'octubre de 2021? Vale. Suposo que, com que hem tractat aquest tema, t'hauré donat resposta. Vaig a comprovar que suposo que sí, que sigui la mateixa sentència de la que jo he parlat. A veure... 2.15, vale, sí, efectivament, la que hem dit, no? Per als qui, bueno, fem una miqueta de repàs, hem dit aquella controvèrsia entre CETs d'iniciativa social i d'iniciativa empresarial, que hem dit que hi havia una qüestió prejudicial de la Unió Europea arrel d'un recurs del País Basc, que el País Basc defensa que siguin d'iniciativa empresarial, vale? Doncs la nostra resposta i el posicionament, d'acord amb la sentència que he enumerat 495/2022 del Tribunal de Justícia el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, sí, cal obrir tots els contractes reservats a CETs d'iniciativa social, vale? És a dir, tu m'has posat cal obrir tots els contractes reservats a CETs d'iniciativa empresarial? No, cal obrir tots els contractes reservats a CETs d'iniciativa social perquè la llei, és a dir, la disposició addicional quarta, tu ho estableix, vale? Llavors, no sé si t'he respost correctament la pregunta, és cert que és un tema controvertit, però ens reiterem en que la llei i la sentència en l'àmbit de posicionament de Catalunya és de CETIS, no de CETs d'iniciativa empresarial. Vale, després també tenim una pregunta de la Marta Pérez que ens diu, està previst crear el llistat de CETIS? Vale, aquest tema, en el marc de la Generalitat de Catalunya, el porta el Departament d'Empresa i Treball. És un tema que està sobre la taula, que sempre s'ha parlat, però crec que és una mica dificultós i bueno, és complicat de fer. Sí que està previst, però no a curt termini ni de manera immediata, però sí que és un projecte que està sobre la taula i que seria de gran utilitat. Com he dit, crec que és Extremadura, per si és també d'utilitat, bueno, en el cas de poder comparar si n'hi ha algun, sí que té un registre de CETIS, però bueno, en el cas de la Generalitat estem en ello, per dir-ho d'alguna manera.
Després tenim una altra pregunta de la Marta, ai, perdó, de la Carme Sola Pujol, que ens diu: en el registre de SET hi surt si és mercantil o no mercantil? Ostres, doncs ara mateix crec que no, però si de cas fem una cosa, ho comprovem molt ràpid, ja que m'has fet la pregunta i vull donar-te una resposta correcta, perdó per passar les diapositives. Aquí estava el registre de SETIs, ai, de SETs, perdó. A veure. I ho comprovem molt ràpid. Jo, és que ara mateix no t'ho sabria dir. A veure, centres especials de treball. Catàleg. Febrer. Un momentet, que s'obri la base de dades, que tarda una mica. Vale, aquí teniu... Ai, no, que tarda una mica. Vale, aquí teniu el registre de SETs de Catalunya, actius de febrer de 2023. Llavors, aquí es pot veure el NIF, el SET, l'activitat, tipus de discapacitat, l'adreça, el municipi, comarca... Vale, no es pot veure si són d'iniciativa mercantil o no mercantil. Vale? Aviam, un momentet, que tanco tot i tornem a... Vale. Per tant, no surt si és mercantil o no mercantil. De totes maneres, com he dit, al final, l'important és que sigui un SETIS, vale? Perquè és l'important. Vale, llavors, tenim una altra pregunta de la Pietat Gómez, que diu: tots els SETs són SETIS? No, perquè com molt bé ha dit el company anterior, els SETs, els centres especials de treball, poden ser d'iniciativa social o d'iniciativa empresarial. I com he dit, els d'iniciativa social es caracteritzen per la seva reintegració i reinversió íntegra dels beneficis pel propi SETIS, és a dir, per crear llocs de treball per persones amb discapacitat o per millorar la seva competitivitat, etc. En canvi, els SETs d'iniciativa empresarial, que no d'iniciativa social, no tenen aquesta obligació d'inversió íntegra dels beneficis. Però com molt bé també hem dit abans, la disposició addicional, bueno, la llei de contractes, estableix SETIS, vale? Per tant, tots els SETs no són SETIS. I per això també el que hem explicat, de que per molt que hi hagi un registre de SETs a Catalunya, tenim en compte com s'acredita aquesta iniciativa social. Vale. Després tenim una altra pregunta de la Lucía Sobirana, que diu: és obligatori efectuar la reserva cada any mitjançant acord de l'òrgan competent o només cal fer-ho constant l'acord d'aprovació de l'inici de l'expedient de contractació reservat? Aviam... No sé si entenc bé la pregunta, perquè no sé si són dues qüestions diferents. Però, o sigui, sí que és obligatori que hi hagi un acord en què... És veritat que molta gent, bueno, moltes administracions, no sé si ho compleixen, però la llei t'estableix que tu has d'establir, perdoneu la redundància, un percentatge mínim de contractes a reservar. ¿Vale? Per tant, sempre hi ha aquesta... Bueno, que és el que estableix la disposició addicional quarta, que concretament, us ho llegeixo perquè ho tingueu present, et diu: mitjançant acord del Consell de Ministres o de l'òrgan competent en l'àmbit de les comunitats autònomes i de les entitats locals, es fixaran percentatges mínims de reserva del dret a participar en els procediments d'adjudicació de determinats contractes o de determinats lots a centres especials de treball, d'iniciativa social i empreses d'inserció. Per tant, entenc que aquest acord, en aquest cas d'entitats locals, sempre hi ha de ser amb independència en l'acord de l'inici d'expedient. Perquè una cosa és el mandat en què el govern de l'entitat local es compromet a fer i l'altra cosa és l'efectivitat de tots els contractes que es van adjudicant. ¿Vale? Vale, tornem-hi amb la Pietat Gómez. Ens diu: el treballador que no és discapacitat però que és el personal que cal per portar el personal... A veure... El treballador que no és discapacitat però que és el personal que cal per portar el personal discapacitat, també s'ha de subrogar? Ostres, aquesta pregunta em costa una mica d'entendre, però entenc que el que m'estàs preguntant és: en el marc d'una subrogació en què sigui adjudicat a un contracte reservat i dins del contracte reservat hi hagi gent que no sigui discapacitada, entenc, si aquesta gent també té, o sigui, també s'ha de subrogar igualment. Jo entenc que sí, perquè, com us he dit abans, al final... La subrogació no depèn de si és
un CER, o sigui, si és discapacitat o no, o si és un centre especial de treball o no. La subrogació és una obligació que ve determinada per una llei o per un conveni col·lectiu i al final tots aquells que estiguin executant el contracte s'han de subrogar. Si bé a l'article, us he dit a l'article 130 abans, si voleu anem a mirar un moment, a veure com hi puc anar. A veure, un momentet, eh? Que així resolem les preguntes millor. Ai. Anem millor per aquí. Aviam si es carrega. Vull obrir la llei de contractes per ensenyar-vos l'article concret que tracta sobre la subrogació, perquè així es pot veure millor i ens posem en context. Article 130. Aviam un momentet, a veure... Vale. Aquí tenim l'article 130, imagino que el veieu bé, i et diu això, no? Informació sobre la subrogació. Doncs quan una norma legal, com bé hem dit, un conveni col·lectiu o un acord de negociació d'eficàcia general imposa a l'adjudicatari l'obligació de subrogar-se com a ocupador en determinades relacions laborals, els serveis dependents de l'òrgan de contractació han de facilitar als licitadors en el mateix plec la informació, vale, bla, bla, això és la informació que ha de constar en el plec en aquells contractes que siguin que hi hagi obligació de subrogar-se. Vale? Per tant, aquesta primera premissa no t'està parlant de contractes reservats i, per tant, entenem que sempre que una norma, un conveni o un acord et tracta de la subrogació, doncs els treballadors s'han de subrogar. Llavors, aquí t'estableix quina informació s'ha de portar en el plec, vale? Per quan opera la subrogació, que és el llistat de les persones objectes de subrogació, i després indicar doncs, el conveni col·lectiu aplicable, és a dir, el conveni que et diu que hi ha subrogació, i després els detalls de la categoria, el tipus de contracte, jornada, data d'antiguitat, el venciment del contracte, el salari de cada treballador, així com tots els pactes en vigor aplicables. Vale? Per tant, això seria la subrogació com a tal que opera quan hi ha una norma que ho diu i respecte als treballadors que estan executant. Llavors, l'apartat 2 és el que et parla de que quan el tema de la reserva, no? Que si l'empresa que està efectuant la prestació és un centre especial d'ocupació, doncs l'empresa que resulti adjudicatària té l'obligació de subrogar-se. Vale? I després, a nivell nostre no hi ha res més. Per tant, en resposta a la teva pregunta, tornant abans, a veure... Jo entenc que al final la subrogació opera en tots els treballadors que estan executant la prestació, per tant, els que no són discapacitats, però que també s'han de subrogar, que també els afecta el conveni, també s'han de subrogar. D'acord? Vale, després tenim una altra pregunta en relació a l'article 130, perdó, de la Irene. Et diu, en relació a l'article 130.2, que és el que acabem de veure ara mateix, primera pregunta de la ponència, si el contracte no estava reservat, però va guanyar el concurs un CET, quan finalitza el contracte, qui entri a posteriori com a nou adjudicatari ha de subrogar? Bueno, jo crec que he donat resposta a la teva pregunta, però em reitero un altre cop, ja que aquest tema sempre és un tema que surt molt, i la resposta és que sí, que quan finalitza el contracte, qui entri com a nou adjudicatari ha de subrogar els treballadors del contracte reservat, perquè entenem que és un sector que és de reserva, o sigui, que opera la subrogació perquè una norma ho diu i, per tant, els treballadors d'aquell sector s'han de subrogar. ¿Vale? Llavors, anem a una altra pregunta. En aquest cas no puc dir el nom perquè em surt anònim, però diu, si el contracte continua sent de reserva social, també cal subrogar el personal, doncs? Jo entenc que sí, és a dir, per molt que es continuï sent, aviam, aquesta pregunta és interessant. És a dir, com que estem parlant de treballadors, al final, si tu adjudiques, per exemple, segueix sent reservat, no? Però canvia potser el CETIS, que és un altre. Jo entenc que els treballadors també han de continuar a ser subrogats. De totes maneres, deixa'm-ho mirar, a veure on estava...
Jo et diria que sí, però bueno, deixa'm-ho, bueno, com que després aquestes preguntes les podré veure i contestar amb més deteniment, doncs t'ho acabo de revisar, però jo entenc que sí. Vale, després tenim la Pilar López, que ens pregunta com es calcula l'estudi de costos d'un contracte reservat que té subrogació. S'ha de prendre com a referència el conveni dels CETIs o empreses d'inserció o el propi de l'activitat que es contracta, en el nostre cas, treballs de jardineria? Vale, aquesta pregunta ara mateix no estic segura perquè jo crec que s'ha de prendre els costos dels, a veure, dels CETIs, però és que no estic segura. Si de cas, m'ho apunto, Pilar López, vale, i ho mirem. Perquè és interessant i no voldria equivocar-me. Vale, seguim. El David García Barrero, vale, que diu que ja està respost, per tant, a la pregunta que ha fet de la sentència. Vale. Què més? Després tenim la Pietat Gómez, que la Pietat Gómez ja ens ha preguntat abans sobre aquest tema de que si són treballadors no discapacitats, però és un àmbit subjecte a la subrogació, si també s'han de subrogar, doncs ara ens pregunta: vull dir, els monitors que s'ocupen en una part de la seva activitat a portar al grup de treball. Vale, doncs entenc que si és que clar, al final aquesta és una especificitat molt concreta, però entenc que si opera la subrogació s'haurien de subrogar. Però bueno, també ho mirem. Vale, després tenim la Susana, que diu: quan un contracte està presentat per empresa ordinària i hi ha subrogació, com s'ha de fer si ja tenim cobert tot el personal? Vale, això entenc que també aniria una mica lligat amb el tema dels costos de personal anteriors. I aquesta pregunta també me l'apunto per respondre-la després, vale? Ja que és una mica més complexa i ara mateix voldria mirar un parell de coses. Vale. Després tenim una altra pregunta de la Mònica Abad, que ens pregunta si es poden introduir criteris d'adjudicació d'increment salarial per a les persones que es subroguen en un contracte reservat. Vale. Jo crec que sí, però anem a mirar un momentet el codi, perquè quan, a veure, increment salarial de les persones... Jo crec que sí, perquè al final el que tu vols, entenc, és superar una mica, és a dir, més enllà del topall mínim, no? Incrementar. Llavors, jo crec que sí, però aviam, un momentet, anem a buscar. A veure... que abans us he mostrat el Codi de Contractació Pública Socialment Responsable, que hi havia un apartat sobre reserva social. Ai, ara no se m'obre, un momentet, ara sí. Vale, reservar. A veure, el 3.6. A veure, les clàusules, quan parlem de qualitat, a veure, crec que hi ha alguna. Quan parlem de la inserció laboral, un momentet que vaig... A veure... Bueno, ara aquí no m'apareix, però jo et diria que sí. De totes maneres, també m'ho apunto. Aviam, torno a recuperar la pregunta de la Mònica Abad, vale? Per
per poder respondre, però jo et diria que sí, perquè al final jo entenc que el que vols és millorar les condicions, no?, del personal que subroga. Vale, què més? A veure, no sé si ens en queden moltes més. Vale, tenim una pregunta de la Regina Pauner que diu: si tenim un contracte reservat de durada de 4 anys, s'entén que el pressupost ja tenim reservat el tant per cent del contracte en el pressupost de l'any de licitació i dels posteriors, els següents en el que el contracte està vigent, o cada any cal reservar un tant per cent per licitar aquell any. Bueno, jo entenc que quan s'adjudica i són 4 anys, el pressupost ja el tens reservat, però entenc que tens una reserva de crèdit, no? És a dir, que cada any, bueno, en la Generalitat almenys crec que es fa així, tu tens el pressupost d'afectació i llavors tu no caldrà que reservis per aquell any licitat, sinó que a nivell de dades hauràs de saber que, per exemple, si cada anualitat, jo què sé, m'ho invento, afecta 50.000 euros perquè l'import és de 200.000, doncs tu saps que aquells 200.000 euros a nivell de còmput de la reserva anual per que fa a l'acord que s'hagi pogut dictar, seran 50.000 euros que afecten a cada una de les anualitats. Per tant, s'entén que ja el tens reservat per a l'any de licitació i dels posteriors. Sí, no cal que cada any reservis. ¿Vale? Després et diu: es podria fer un acord de reserva per un període de 3 o 4 anys? A veure, la llei crec que no et diu el contrari, és a dir, tu pots fer un acord per una periodicitat, per tal de que no hagis de... Ui, un momentet. Ostres, no m'ho puc creure. Vale, aviam, no sé si m'esteu escoltant. Se m'ha parat, he tingut una incidència. Algú em pot respondre per si... Aviam, t'escoltem. Vale, vale, em sabrà greu perquè... Sí, vale, em comenten que sí que m'escolteu. Perdoneu la incidència perquè se m'ha apagat l'ordinador. Llavors, l'únic problema que tinc és que no tinc les preguntes i respostes. Un momentet. A questions? Sí, però no se m'han... No les pots mandar, mira. No, se m'han esborrat. Llavors, tu me les pots passar? Vale, un momentet, perquè la meva companya, que em fa una mica de suport, em passarà les preguntes perquè m'he quedat a la... No sé quina ha dit l'última. No sé si algú em podria dir les que no he respost, perquè se m'han esborrat, vale? Aviam si podem seguir, perquè anàvem en bon ritme i tenia moltes preguntes encara pendents. No sé si n'hi havia 34, però no sé quantes em portava. Ara la meva companya Marga, aviam si me les pot recuperar, i així podem seguir, perquè encara tenim mitja horeta per seguir responent. Vale. És veritat que m'heu dit que no les podíeu veure, perdoneu. Bueno, de totes maneres... ara intentaré, esperem un segon, aviam si m'ho pot enviar. Si no, veig que n'hi ha més, per tant, podem seguir amb les que s'han formulat ara de nou i després seguim amb les anteriors, d'acord? Vale, aviam, tenim la Lucía Sobirana, que diu: en el nostre cas, el servei de jardineria el presta un CET, però mitjançant un conveni que ha perdut la seva vigència actualment. Ara volem preparar la licitació d'aquest contracte de serveis de jardineria, poda, reservant-lo a CET.
En aquest cas, en relació amb la subrogació dels treballadors que presten els serveis actualment en base al conveni no vigent, entenem que el conveni aplicable és el col·lectiu de treball del sector de tallers per a persones amb discapacitat intel·lectual, tot i que el CET en qüestió no ens ho aclareix. Seria més adient aplicar el conveni de jardineria estatal? Gràcies. Vale. En aquest cas, en relació amb la subrogació, aviam, és que els temes de subrogació els domino, però tampoc els domino molt, perquè és una qüestió més d'àmbit laboral, però jo et diria que el conveni aplicable, sí, és el de CETS. És el de CETS, sí. No tant el de jardineria estatal, perquè al final ho hem afectat. Però bueno, m'ho apunto també per confirmar-te la resposta, vale? Em vaig apuntant aquí totes les respostes que us he dit que us donaria després. Però jo entenc que sí, que és el de CETS. Vale. Després anem a l'Elisabet Arenas, vale? Que ens diu: tinc un contracte reservat d'atenció telefònica, vale? I la subrogació la basen en el conveni col·lectiu d'aplicació, vale? El 15è, entenc que m'està dient, conveni col·lectiu general de centres i serveis d'atenció a persones amb discapacitat. És correcte o és pel 130.2? A veure, el conveni... Vale, entenc que... No estic entenent molt bé la pregunta, però entenc que em dius que hi ha un contracte reservat, que hi ha una subrogació perquè el sector en concret, que és aquest conveni de serveis d'atenció telefònica, t'ho està dient, i que, per tant, ara no sé si t'estàs referint a què passarà després, però com que el conveni del sector t'està dient que és un àmbit, o sigui, que és un sector subjecte a la subrogació, doncs després, en virtut del 130.2, com que prèviament hauràs fet un reservat, els treballadors s'hauran de subrogar en el cas que facis una contractació ordinària. ¿Vale? Per tant, sí que seria correcte. ¿Vale? Tenim la Regina Pauner Graner, que diu: torno a enviar la meva pregunta. Tinc una altra pregunta. Si teníem un contracte no reservat... Ai, un momentet, que no ho veig bé. Vale. Un contracte no reservat on per conveni hi ha subrogació de personal, jardineria. A la següent vegada que el licitem, com es podria reservar? Perquè entenc que aquell personal es subroga i no és personal que correspongui ser-ne d'un CETIS. Vale, és el que hem dit. És a dir, en el teu cas és al revés. Tu tens un contracte que no va ser reservat en un àmbit que opera la subrogació de personal, però com que després vol reservar el contracte i opera la subrogació, per molt que el servei el presti l'empresa, el CETIS o l'empresa d'inserció, tu tindràs l'obligació de subrogar el personal de l'empresa anterior. ¿Vale? La pregunta... A veure... La pregunta és que sí que se subroga. ¿Vale? El tema de la subrogació, ja us dic, és un tema molt, molt, molt concurrent i que hi ha moltes preguntes, però al final és que des de contractació pública l'únic que sabem és que opera la subrogació en funció de la llei. Ai, perdoneu. Intentarà reconèixer-les la Marina, però que vagis responent. Vale, perfecte. D'acord, gràcies, Marga. Em diuen que intentarem recuperar les preguntes per part de l'escola, però ara de moment no és possible. Per tant, reitero que si algú ha tingut... ara quan acabem, si algú no li ha resolt la pregunta en qüestió... Un momentet, que tanco la porta. La torni a formular, perquè ara per ara no les podem recuperar. Perdoneu, perquè he tingut un problema tècnic imprevist que se m'ha apagat l'ordinador i no he pogut fer res. Vale. Aviam, continuem. Vale, si es pot prendre un acord de reserva per un període de 3 o 4 anys, aquesta crec que ja l'he respost abans. Crec que he dit que sí, perquè al final la llei no t'estableix la disposició addicional quarta, crec que no t'estableix que hagi de ser anual, no? Et diu que mitjançant acord del Consell de Ministres, he llegit aquest apartat moltes vegades, però així perquè us aneu conscienciant, o entitats es fixaran percentatges mínims de reserva del dret a participar. No et diu que hagi de ser anual, per tant... Home, és millor, però si no ho vols fer anual, perquè potser per nivell organitzatiu no va tan bé, doncs jo entenc que sí que pot ser per un període d'anys. Vale. Diu, des de la incidència ja puc veure les preguntes. Ah, mira, la Cristina Sánchez. Jo ho puc veure, però hem perdut les prèvies.
Vale, la Nerea Tejeda diu, repeteixo pregunta, el 130.2 indica que hi ha obligació de subrogar-se de totes les persones amb discapacitat, no? No veig que digui que s'han de subrogar tots. Vale. El 130 t'està parlant de la subrogació en el marc del CEPS, però el que hem dit és que el 130.1 estableix la subrogació en general, és a dir, a veure, quan l'empresa que estigui efectuant la prestació objecte del contracte que s'ha d'adjudicar sigui un centre especial d'ocupació, l'empresa que resulti adjudicatària té l'obligació de subrogar-se com a ocupador de totes les persones amb discapacitat que estiguin desenvolupant l'activitat. Vale, és a dir, sí, t'està parlant de les persones amb discapacitat, tens raó. Bueno, m'ho apunto per solucionar-vos. Crec que aquesta pregunta ja he dit que me l'apuntaria. Perquè és que el tema de la subrogació, ja us dic, és un tema més laboral que contractació. Llavors, al final és el que la llei et diu, però com que el 130.1 et diu que també ha d'operar quan el sector, el conveni ho diu, jo no sé si, per molt que no hi hagi discapacitats, si és un àmbit en què opera la subrogació al marge de la reserva, si també els treballadors no afectats per discapacitat, però que els hi afecta el conveni col·lectiu, s'han de subrogar. Llavors m'ho apunto per resoldre-ho. Vale? A priori, el 130.2 només et parla de discapacitats, però també hem de tenir en compte el conveni col·lectiu. Vale. Després, va passar alguna cosa? No, l'opció... Un momentet, no? L'opció és que si no pots recuperar, demà amb la gravació, vale, ho recuperarà. Perfecte. Quan enviïn la documentació, se'ls donarà la relació, relació de les preguntes i les respostes. Vale. Vale, em comenten que per al tema de la pèrdua, bueno, de que hem perdut algunes preguntes, demà m'enviaran les preguntes que s'han anat fent pel xat i llavors, si en el cas de que ara no responguem alguna perquè bueno, s'ha formulat i no l'heu repetit o el que sigui, demà, bueno, en els propers dies, jo emetré les respostes per escrit, d'acord? Amb la documentació de la presentació. Vale. Seguim. Si el servei el presta un CETIS, però el conveni del sector no preveu subrogació, caldria preveure la subrogació? No, perquè hem dit que al final la subrogació està prevista, o sigui, s'imposa en virtut d'una norma, un conveni col·lectiu o un acord de negociació col·lectiva. Per tant, si no en el sector en concret no opera la subrogació, no hi ha per què preveure-la. Vale? Vale, la Cristina Sánchez em posa, les respostes les enviaràs a tothom? Sí, s'enviaran totes les respostes que hagi formulat tothom a tots els membres, perquè tothom pugui veure les respostes que hem emès. Vale. Després tenim una altra pregunta de la Sandra Major, que diu, si establim un lot reservat en una licitació per la contractació del servei de jardineria i poda, per exemple, aquestes empreses fundacions es poden presentar a la resta de lots no reservats? Gràcies. Sí, al final, és a dir, el que hem dit és que la contractació reservada està restringida a CETIS i empreses d'inserció, vale? Però quan parlem de no reservats, és a dir, una contractació qualsevol, també s'hi poden presentar, per molt que no siguin reservats. El que passa és que a vegades per al mercat o pel que sigui, és més difícil que puguin esdevenir adjudicataris i, per tant, per això la llei habilita aquesta possibilitat de contractació reservada per donar aquesta oportunitat en aquest sector. Però això no vol dir que en una contractació ordinària que no estigui reservat s'hi puguin presentar. Per tant, si tu reserves un lot, aquell lot només anirà destinat a CETIS i empreses d'inserció, però per la resta de lots que no estiguin reservats també s'hi podran presentar aquelles entitats o fundacions, d'acord? Vale. Després tenim, perdona, l'he tornat a copiar, la Sandra, vale, cap problema. La Nerea Tejeda diu, segons la nova instrucció de l'Ajuntament de Barcelona, crec que els contractes menors només es poden tramitar com a reservats si es fan amb concurrència. M'ho podries confirmar? Gràcies. Vale, desconec la nova instrucció de l'Ajuntament de Barcelona perquè no estic al cas, però aviam, a dia d'avui, a la plataforma de serveis de contractació pública, es poden publicar els contractes menors. Bueno, ja sabeu que els contractes menors, la llei estableix que s'han de publicar de manera agregada trimestralment, no? Un cop adjudicats. Però t'estableix la possibilitat de publicar el contracte menor i veure, doncs, publicar un document annex amb les prescripcions, les característiques, els objectes, i en cas que estigui reservat, establir allà aquesta particularitat. Llavors, desconec la nova instrucció de l'Ajuntament de Barcelona,
que diu que només es poden tramitar com a reservats si es fan en concurrència, però sí que és cert que en la, és a dir, en la major part del possible s'hauria de fer així, perquè al final, d'acord amb els principis generals de la llei de contractes, que és la publicitat i la concurrència, per molt que siguin menors, quan més publicitat se'n doni, doncs més coneixement tindran els CETIs i empreses per poder tenir coneixement, no? Però, bueno, m'hauria de mirar aquesta instrucció, m'ho apunto, perquè no la tinc en el... no en tinc coneixement, d'acord? Vale, què més? La Núria Castellà ens pregunta, si el contracte reservat et queda desert, llavors s'entén... entenc que no es dona compliment amb la disposició addicional quarta i hauríem de tornar a licitar el contracte i també amb caràcter reservat. Vale. Això pot passar, és a dir, pot passar que quedi desert el contracte. Per això he dit, bueno, quan hem parlat abans de si podem tancar els contractes reservats a empreses d'inserció només o a CETIs només, he dit que en la major part de... bueno, que el que es recomana és obrir-ho a tots els operadors en el marc de la reserva, perquè pot ser que quedi desert. Llavors, si queda desert, doncs sí, s'hauria de tornar a licitar. I, bueno, sí, es recomana que sigui reservat, però no té per què. O el pots no reservar, ja que si t'ha quedat desert en reservat, doncs potser el tornes a reservar i et torna a quedar desert, d'acord? Com es calcula? I llavors diu, com es calcula aquesta reserva de la disposició addicional quarta? Vale, entenc que el que m'esteu parlant... anem a la disposició addicional quarta... del percentatge de... que estableix l'acord de ministres, no? Aviam, un momentet. Vale, aviam, al final, la disposició general quarta només et diu que es fixaran percentatges mínims de reserva de dret a participar, però no et diu com es calcula perquè no t'estableix un procediment. Sí que, com hem dit abans, el paràgraf tercer, si no m'equivoco, d'aquesta disposició per l'Estat sí que ho estableix, que hem dit aquell... que imposa aquell percentatge del 7% sobre els serveis i subministraments de l'annex 6, si no m'equivoco, de la llei. Però per comunitats autònomes i per entitats locals no ho estableix tant. Llavors, és en funció de la contractació programada i és en funció dels contractes que tingueu. Ara bé, per molt que no sigui de caràcter bàsic, aquesta disposició sí que es pot fer servir per tenir una idea i una aproximació, d'acord? Vale, després tenim la Cristina Sánchez, aviam, vale, que diu, en aquesta última pregunta es diu que sí que subroga quan el contracte anterior no era reservat a un CET. Ostres, no sé quina pregunta... no sé quina pregunta t'està referint ara mateix. Deu ser alguna. Però entenc, a veure, sí que subroga quan el contracte anterior no era reservat a un CET, és a dir... entenc que el que m'estàs dient que és empresa ordinària, que després hi ha una reserva i, per tant, els treballadors de l'empresa ordinària s'haurien de subrogar en el CET. Entenc que m'estàs dient això. Vale, aviam, però bueno, de totes maneres, per escrit us ho podré respondre millor. Vale, envio de nou... vale, la Noelia Ramírez que la trava, diu, envio de nou la pregunta. Si no es disposa d'un acord de ple per fer reserves, no ho podem fer? I en el cas d'haver-lo fet, es pot adoptar l'acord després de la contractació amb reserva? Aviam, per molt que no hagueu fet un acord del ple, es poden fer reserves, vale? Perquè al final contractació reservada es pot fer, però la llei t'està dient que ho estableixis, més que res per tenir aquesta... per assegurar aquest mandat de que ho faràs, no? I si es pot fer després de la contractació amb reserva? No tinc resposta perquè la llei no ho diu, però jo entenc que sí. De totes maneres, també quan ho fem per escrit, ho miraré millor. Vale, el David García repeteix pregunta. Els percentatges de reserva que es tenen en compte són en base al nombre de contractes o de l'import? Crec que la disposició addicional quarta no ho estableix, no ho aclareix. Suposo que el més lògic és reservar imports. Vale. Vale, la disposició addicional quarta parla d'aquests percentatges mínims, no? En base al nombre de contractes o l'import. Jo entenc que reserva per import és molt més fàcil, perquè al final reservar per nombre de contractes no és tan fàcil. Sí, entenc que s'està referint a... bueno, que el més lògic, com tu dius, és reservar per imports. Vale, aviam, quantes ens en queden? Vale, encara tenim temps. Tenim una altra pregunta, no, d'un anònim que diu, quan finalitza un contracte no reservat,
per la prestació d'un servei discontinu per prestat per un, perdó, prestat per un set, vale? És a dir, tenim un reservat, un servei no discontinu, i el reserva el presta un set, però en el marc d'una contractació ordinària. L'empresa adjudicatària que guanyi la posterior licitació ha de subrogar el personal, entenent que el servei no es presta de forma contínua, té el mateix tractament. Si fos un contracte reservat, hauria de subrogar-se el personal tot i ser un servei discontinu? Vale, jo entenc... Un momentet, que em deixen la porta ajustada. Jo entenc que el tema que sigui un servei discontinu o que no, no té a veure. Al final, la subrogació, com hem dit, repeteixo, opera a quan una norma, un conveni o un acord de negociació col·lectiva ho diu, amb independència que sigui un servei discontinu o no. Vale? El que entenc aquí és que parlem d'una contractació ordinària, vale? Adjudicatària que guanyi la posterior licitació de subrogar el personal. Clar, no estem parlant d'un reservat, és a dir, no estaríem per la via del 130.2, entenc, aviam un momentet. L'empresa té l'obligació de... Bueno, no estem... és veritat que no estem parlant d'un reservat, però sí que és cert que com que el 130.2 no et parla de reserva, sinó que et diu que quan sigui l'empresa que estigui efectuant l'objecte és un centre especial d'ocupació, l'empresa que resulti adjudicatària té l'obligació de subrogar-se, jo entenc que també hi hauria subrogació, però no puc saber el teu nom perquè la pregunta és anònima, però quan ho reflecteixi per escrit t'ho dic, d'acord? Aviam, m'ho apunto. Ja us dic, és que el tema de la subrogació, que per lo que veig és el que més interessa, ja ho entenc, és un tema que a nivell de, és més a nivell d'àmbit laboral, de legislació laboral. Però bueno, jo entenc que el 130.2 et parla de sets i no et parla de... Al final no t'està dient si el contracte és reservat o no, simplement t'està dient que si està prestant la... si està efectuant la prestació un set, després l'empresa que resulti adjudicatària té l'obligació de subrogar-se amb totes les persones amb discapacitat. Per tant, entenc que sí que hauria de subrogar. ¿Vale? El tema de la prestació contínua i servei discontinu, jo entenc que no té a veure, perquè al final no té a veure si és un servei discontinu o no, hauria de subrogar-se. Però vaja, m'ho apunto també per contestar-te, d'acord? Vale. Què més? Ens falten unes quantes preguntes i ens queda un quart d'hora, per tant anem bé. Què més? Tenim a la Carme Arimany, que ens diu, repeteixo pregunta, bon dia, es pot preveure un lot d'un contracte de neteja com a reservat, però preveient la possibilitat que en cas de quedar desert es pugui adjudicar a una empresa que no tingui la condició de set o empresa d'inserció? Vale, aquesta pregunta és molt interessant, vale? I jo et diria que no sé si es pot preveure aquesta salvetat. Entenc que és per evitar després que es quedi desert. Jo no ho he vist, això. No sé si algú ha vist aquesta salvetat en algun plec de clàusules. Jo no ho he vist i entenc que, a priori, no sé si es pot fer perquè tampoc he vist que es prohibeixi. Però, clar, si tu estàs reservant, és a dir, si tu marques que el lot sigui de reserva, clar, després el tema de que quedi desert i es pugui adjudicar una altra empresa... Clar, no sé com opera el tema de que després les empreses que no són CETIs ni empreses d'inserció puguin presentar-se. Me l'apunto per contestar-se, d'acord? Tenen raó que no es poden veure les preguntes, només les veus tu. Vale. Jo ja l'he dit també. Vale, em confirmen el que m'heu dit, que no podíeu veure les preguntes, que només les podia veure jo. Jo em pensava que les podia veure tothom, però no és així. De totes maneres, torno a fer l'incís de que en els propers dies les publicarem i les tindreu totes a la vostra disponibilitat. Vale, què més? Passem al Jordi Jubany. Diu, pregunta perduda ampliada. El personal a subrogar és només pel que fa al servei o també el personal de suport a aquests, com per exemple psicòlegs? Segons la resposta, aquest personal de suport es podrien considerar dins de les despeses generals i llavors ja no és subrogable. Aviam, el 130.2 t'està parlant del personal que executa. A veure, com ho diu, estiguin desenvolupant la seva activitat en l'execució del contracte referit.
Per tant, jo crec que només s'està referint als que fan el servei, no als de suport. Però també això és una pregunta molt interessant, susceptible de buscar i de respondre més ampliadament. Per tant, també quan la respongui et donaré una resposta més ampliada. Però jo entenc que només s'està referint a qui presta el servei, el 130.2, d'acord? Vale, la Núria Santos ens diu, enviareu la documentació de la presentació? Ja ho he dit, però ho torno a repetir. Sí que l'enviarem en els propers dies, potser no serà avui, però al llarg de la setmana. Igual que també enviarem totes les preguntes amb les respostes, d'acord? Perquè és veritat que algunes no les estic responent, ja que ara els temes de la subrogació, sobretot, són uns temes més d'àmbit laboral, que vull mirar amb més deteniment, però que obtindreu resposta, no us preocupeu. Vale, a la Núria Castellà. Però per donar compliment a la disposició addicional quarta, és tant per sets com setis, llavors? Vale, entenc que m'estàs dient el tema dels sets d'iniciativa empresarial o iniciativa social. Jo entenc que la disposició addicional quarta ens està parlant de setis, perquè com ben dit, a l'apartat de... Ara no sé quin paràgraf és, un momentet. El paràgraf, crec que és el primer, que diu Mediante, que ja l'he llegit moltes vegades, però el torno a repetir. Quan et diu que s'ha de fer aquest acord per determinar els percentatges mínims de reserva, t'està parlant de, bueno, et diu, se fijaran percentatges mínims de reserva del dret a participar en els procediments d'adjudicació en determinats contractes o lotes, i llavors et diu, a centres especials d'empleo d'iniciativa social i a empreses d'inserció. Per tant, per donar compliment a la disposició addicional quarta, han de ser setis, d'acord? ¿Vale? Crec que té respost. Vale, què més? La Susana, empresa de jardineria ordinària que presta el servei. Vale? Com ho reconduïm a contracte reservat si hi ha subrogació? Si els treballadors que subrogaran no són discapacitats i no necessites més personal? Ostres, aquesta pregunta és complicada, eh? Perquè jo entenc la situació i, clar, entenc que s'han de subrogar igualment perquè al final la llei t'ho està dient, o és, bueno, la llei o el conveni col·lectiu t'ho està dient, no? Llavors, no sé, ja buscarem, bueno, quan respongui, ja miraré a veure què diuen els tribunals i què diu la legislació laboral, d'acord? Perquè ara mateix no sé quina seria ben bé la solució. Vale, per la teva informació, la instrucció és de la Comissió de Govern de 10 de novembre. Ah, vale, la Nerea Tejeda, entenc que m'està dient, crec que abans, no sé si és ella qui m'ho ha preguntat, que hi havia una instrucció de l'Ajuntament de Barcelona en relació a que els contractes menors, per ser reservats, havien de donar publicitat o anunci, no? I entenc que m'està dient que aquesta instrucció és de la Comissió de Govern de 10 de novembre del 2022. Vale, m'ho apunto, perquè així també li donaré un cop d'ull, d'acord? Un momentet, que m'ho apunto. Vale. Tot el que sigui coneixement ampliat és molt positiu. Vale. I acabem, eh? Tenim l'Antònia Ortega, que diu, perquè fa els contractes menors i la instrucció de l'Ajuntament de Barcelona, puntualitza que la instrucció únicament fa referència a que només computarà com a percentatge de reserva aquells contractes menors que es faci anunci previ, però no fa referència que es considerin contractes reservats. Vale, això és una mica el que hem dit ara d'aquesta instrucció que m'heu parlat, no? Que me la miraré. Vale. Diu l'Ajuntament, no?, que només computa com a percentatge de reserva els menors que es faci anunci previ. Vale. Però que et diu que no fa referència que es consideri... Per tant, entenc que els està computant com a reserva perquè al final s'adjudiquen a setis o empreses d'inserció, però no els considera reservats com a tal, no? Bueno, ho buscaré. A veure, en el marc nostre, al final, és cert que els contractes menors, com que no hi ha publicitat, s'adjudiquen directament, però al final s'adjudiquen a setis i empreses d'inserció, amb la qual cosa el còmput de la quantia que se'ls adjudica pot computar a percentatge de reserva, que és el que molt bé diu l'Ajuntament de Barcelona, d'acord? Vale. I finalment, què tenim? La Bruna Ferrer, que Pomerola, que diu, bon dia, si es fan reserves a setis en les licitacions sense acord previ de ple, com argumentaríem que no va en contra de la lliure concurrència? Bueno, és que això ja ho hem dit, que al final, a veure, un contracte reservat no va en contra de la lliure concurrència. No sé si ha d'haver-hi l'acord previ, que això ja us he dit que ho buscaria,
per poder fer aquesta reserva? Jo entenc que no, però ja ho buscaré. Aviam, m'apunto la pregunta de la Bruna. D'acord? Però en principi la reserva social no va en contra de la lliure concurrència. És veritat que la disposició addicional quarta t'estableix que has de fer aquest acord, que estableixi aquest percentatge mínim de reserva, però bueno, i en la mesura del possible poder fer l'acord abans. Però bueno, m'apunto també per donar-te una resposta més ampliada, d'acord? La Sandra Major, en el lot reservat cal que l'oferta especifiqui les dades del personal que executa el servei si cal preveure la possible futura subrogació d'aquests un cop finalitzi el contracte. Jo entenc que si és un sector que està afectat per la subrogació, entenc que bueno, les dades personals, no sé quines, vale? Hauríem de veure què és el que es publica, perquè hem d'anar amb compte, però entenc que sí, que s'hauria de donar la informació que estableix el 130 per tal de que la propera licitació, en cas que operi la subrogació, se sàpiga quins són els treballadors objectes de subrogar. Vale, i després la Sandra Major també pregunta si es presenta el 7 o 7 a lots no reservats, com has dit que podia ser? Cal que ho especifiquem i com es valora a l'hora d'adjudicar de puntuar el servei? Doncs mai el rendiment del personal no pot ser el mateix que una empresa ordinària. Vale, això si cal especificar a l'hora d'adjudicar, bueno, suposo que caldrà justificar per què, però al final tenen les mateixes oportunitats. Estem en una licitació ordinària i no hi ha cap impediment perquè una empresa d'inserció en el marc d'una contractació no reservada pugui guanyar en virtut dels criteris d'adjudicació establerts, d'acord? Però bueno, també m'ho apunto, vale? Queden 8 minuts. En principi queden 8 minuts per acabar la sessió. He respost totes les preguntes. No sé si m'ha quedat alguna que s'ha quedat perdut pel camí en conseqüència de la incidència que he tingut, que se m'ha apagat l'ordinador. En qualsevol cas, bueno, esperem 5 minuts, si voleu, o si algú té alguna altra pregunta que digui, ostres, aquesta no l'hem respost, o el que sigui, doncs la posi pel xat, bueno, pel QIA, no pel xat, perquè són diferents. I res, espero que us hagi sigut molt de profit aquesta formació. És cert que el tema de la subrogació de personal en el marc de la contractació reservada és un tema que a vegades pot ser dificultós, no? Perquè bueno, el fet de saber que a vegades s'han de subrogar uns treballadors i és dificultós, però bueno, jo penso que tot i així la contractació reservada ha de ser una part important, s'ha de tenir en compte gràcies a la tasca social, no? D'aquestes CETIs i empreses d'inserció, que al final el que es vol doncs, és garantir unes millors condicions per a les persones amb discapacitat o amb dificultats de reinserció, no? Llavors, bueno, qualsevol pregunta més ampliada, a banda de les que heu fet per al Questions and Answers, que seran respostes els propers dies, si voleu adreçar qualsevol consulta en el web, en l'adreça que us he facilitat abans, que és dgcp.economia@gencat.cat, no? Mm-hmm. Doncs també per allà també us podem donar resposta, d'acord? I res, espero que us hagi sigut, torno a repetir, de gran utilitat, que, bueno, no sé si sou experts o no en la contractació reservada, és a dir, no sé si feu vosaltres les licitacions o si és un tema que us ve molt de nou, tenint en compte, he vist doncs, la magnitud dels diversos ajuntaments, no? Hi ha que hi ha ajuntaments grans, però també n'hi ha de petits, així que cadascú suposo que tindrà les seves casuístiques particulars. De totes maneres, doncs això, estem aquí per donar-vos suport en tot el que puguem, d'acord? ¿Vale?